Hola a tothom, sóc la Laia Genevat i us recomanaré un llibre molt divertit. Aquest llibre es diu Amigues Totals, és de la col·lecció Diari d'una penjada, el número 11. L'autora i il·lustradora és la Rachel René Russell. Aquest llibre va d'una nena que fa un intercanvi d'escola i resulta que allà hi troba la seva pitjor amiga. Es pensa que li farà la vida impossible, però passa una cosa inesperada. M'ha agradat molt perquè parla de l'amistat i és molt divertit. Moltes gràcies per escoltar-me. Adéu a tots.